Comencem forts, eh? Molt bé, Xiula. Un fort aplaudiment per tots vosaltres. Vinga, va, tots aplaudir. I benvinguts, benvingudes a la 17a entrega dels Premis Pilarín Vallès. Uns premis que, com ja sabeu, es donen a contes escrits per nens i nenes i que els organitza l'obra social de Sant Joan de Déu i l'editorial Mediterrània. Mireu, avui és una entrega de premis, ja ho veieu, bastant diferent a les que estem acostumats. Però sabeu què? També estarà carregada de sorpreses perquè ens ho passem d'allò més bé durant una hora de l'entrega de premis. Però primer de tot, qui ens acompanya? Qui creieu que ens acompanya? Mireu. Hola, Laia. Hola, nens i nenes. Ja som aquí per celebrar una mica aquesta trobada arreu del premi. Però aquesta vegada no puc fer-vos una abraçada. Ho trobo a faltar. Tinc una idea. I si ens aixequem, ens posem drets i ens abracem, encara que sigui d'aquesta manera. D'aquesta manera que no és real, però que és molt simbòlica. Pilarín? Pilarín? Bé, aquest any tenim molta sort, eh? Ja ho heu vist, en comptes d'una Pilarín, en tenim dues, i això no ens havia passat mai. Però escolteu, comencem parlant de xifres. Sabeu quants contes hem rebut? Moltíssims, gairebé 1.000, de fet, 987. I com que molts d'ells estan escrits en grup, això vol dir que heu participat en aquest concurs, atenció, prop de 7.000 alumnes de 150 centres diferents de tot Catalunya. I quina és la gràcia? Doncs que avui podem ser tots junts, i això tampoc no havia passat mai. Ja us he dit que aquesta gala apuntava molt i molt bé. I per celebrar tot plegat, ens acompanyaran un munt de persones doncs, que estimen molt a la Pilarín. Oi, Juliana? Sí, Laia, jo sóc molt fan de la Pilarín, però molt fan, vol dir molt fan, i el que més m'agrada d'ella i els seus dibuixos és que em recorda molt a la meva infància, per començar, i m'entendreix moltíssim, i també que es nota que estan fets des del cor, jo penso. I la veritat és que ja estic desitjant veure aquest conte, que segurament és xulíssim, que heu fet amb tots els guanyadors del concurs d'aquest any. Moltes gràcies, Juliana. Un petonàs. I ara continuem, però què us sembla si ens movem una mica? Perquè tants dies confinats a casa, no teniu el cul com un paner, ja? No hauríem de moure'ns una mica? Roger, i si ens ajudes una mica? Sí? Vinga, va, el Roger ens ajudarà a aixecar el cul de la cadira.
I tant, Laia! I ara, si voleu, us podeu posar de peu i podeu ballar aquesta cançó que es diu Ofrena i que parla de la riquesa, de la diversitat en el menjar. Sou bons gourmets, vosaltres? Em diuen que vens de lluny i que portes lligat amb tu i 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 amb tu, tururu. Perfums, gustos i colors, misteris plens de sabor. Ensenya'm el gust que tenen la gent de les teves terres. Ensenya'm tots els encants guardats en els teus mercats. El teu pa de cada dia, que per tu és la tortita de mel puro cafè, com fa morir de plaer. Ai, l'arròs de les tres delícies, que al coll som com carícies, i un gust que no s'espera dels rotllets de primavera. Porto una taula ben plena amb la terra i els seus colors. Porto una taula ben plena amb l'aroma de la passió. Porto una taula ben plena, ai, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena perquè cantis aquestes cançons. Perquè bressoles el millor vi, ai, que és un beuratge diví. I premses l'oli d'oliva, i que és d'essència divina. Sucar tomata al pa, que confitura el fa tornar. I dijous toca paella, ai, que és una meravella. Porto una taula ben plena amb la terra i els seus colors. Porto una taula ben plena amb l'aroma de la passió. Porto una taula ben plena, ai, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena perquè cantis aquestes cançons. Ei! Porto una taula ben plena amb històries dels nens i nenes. Porto una taula ben plena i els dibuixos de la Pilarín. Porto una taula ben plena, històries de tota mena. Porto una taula ben plena perquè tu continuïs llegint. Ei! Porto una taula ben plena, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena amb l'aroma de la passió. Porto una taula ben plena, secrets d'una tradició. Porto una taula ben plena perquè cantis aquestes cançons. Yeah. Lei, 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 lei. Ei, espero que us hagi agradat. I ara, endavant amb aquesta superfesta. Una de les parts més emocionants de la cerimònia cada any és quan descobrim els dibuixos que ha fet la Pilarín, doncs per il·lustrar els vostres contes. Avui, què us sembla si en veiem uns quants, però no tots de cop, eh? Primer començarem amb el cicle inicial i mitjà i després ja anirem veient més. Vinga, Pilarín, ensenya'ns-ho. Preguntat mai
com és que a la Pilarín li agrada dibuixar tant? O com s'ho fa per fer tants dibuixos? Estic convençuda que tots coneixeu molt a la Pilarín, però que segur que encara us agradaria conèixer-la molt més. De fet, molts de vosaltres, molts dels nens i nenes guanyadors, ens heu enviat un munt de preguntes per la Pilarín. Tantes que n'hem hagut de fer una tria. Aquí teniu les vostres preguntes i les respostes de la Pilarín. Que se sent el no poder celebrar la festa i que la tinguem de celebrar a través de pantalles? Per un cantó, pena. Perquè jo poder no en celebraré tantes de festes i no en puc perdre cap. Però per l'altre, potser ha fet que siguem més conscients que la festa que tenim, la trobada que tenim, és més bona i més simbòlica que mai. Hola, Pilarín, jo sóc Liu Viola de l'Escola Pia de Balaguer i la meva pregunta és que he vist que penges dibuixos a l'Instagram sobre notícies de l'actualitat i et volia preguntar que quin fet voldries que passés per fer el dibuix, per fer un dibuix. Ara mateix en voldria dos, de fets. Amb un no en tindria prou. Un és que ens curem d'aquest virus que ens ha fet anar de tan mal a Borràs. I l'altre, que Catalunya tingui les oportunitats que ens fan falta. Ja! Pilarín, quin va ser el primer llibre que vas dibuixar? Te'n recordes del títol? El primer llibre que vaig veure imprès em va fer molta il·lusió, perquè a mi m'agradava no fer un dibuix perquè un senyor se l'emportés a casa seva i el tingués guardat tota la vida, sinó arribar a molta gent. Aquell llibre va ser el meu pardal i va ser un llibre que encara em penso que avui s'edita. Molt maco. Hola, Pilarín, sóc en Max. M'agraden molt els teus dibuixos. I avui ja et vull preguntar com dibuixaries el tema del coronavirus. Gràcies. El coronavirus ja l'he dibuixat bastantes vegades a les meves col·laboracions al diari. De fet, és molt maco. Si us hi fixeu, té com aquelles potetes totes adornades com unes flors. El punyetero és bonic, però ens ha fet molt mal. M'agradaria fer-te una pregunta. Quan vas decidir que volies ser dibuixant, què van dir els teus pares? Moltes gràcies. Quan jo vaig demanar als meus pares per ser dibuixant, no van posar cap cara estranya ni cap cara escandalitzada, que en aquell temps figurava que una noia entrava a Belles Arts era com entrar a la boca del llop, perquè a Belles Arts tothom era una mica dolent i allà devien passar coses espantoses que jo no vaig veure mai. Però els meus pares tenien l'avi del meu pare, que era pintor, i ell sabia que ser bona persona no depèn del que estudis ni del que facis. Van estar contents. I una de les coses que més ens agrada, sense cap dubte, de la Pilarín és veure-la dibuixar. Voleu veure com és el dibuix que ha pensat doncs, per il·lustrar la diversitat, que és la temàtica d'aquest any dels Premis Pilarín Vallès? Sí, de fet, una de les coses més xules és que aquest dibuix que veureu pot ser vostre, però primer mirem com el fa i després us expliquem com va això. Mireu. Nens i nenes, ara us parlarem de la diversitat! Diversitat! Com és molt bonic ser diferent, perquè si fóssim tots igual no hi ha floc aquí. Una nena amb els cabells de punxes i de cop i volta i una altra nena amb els cabells de punxa. Doncs no en sabríem qui és qui. I és maco que tots siguem diferents i de cop i volta, oh, si hi ha un nen que té quatre braços, què passa? No passa res. Ser diferent és maco. O un nen que té tres peus o quatre o cinc
Ostres, Pilarina, avui no està gaire inspirada, no? O què? Ei, que estic aquí jo. Com que no estic inspirada? Ara mateix ho veureu. Doncs ara sí que ha arribat el moment de veure a l'autèntica Pilarín. Hem vist un primer dibuix i ara toca veure el segon. Pilarín, tot teu. La diversitat abasta molts conceptes, però això no és una cosa ni bona ni dolenta. Senzillament és un fet que existeix. Si hi hagués una senyora que només hi és en la mitologia índia, que tingués 6 mans, seria una senyora diferent de tothom. Però és evident que seria una senyora que podria fer moltíssimes coses alhora. Potser la vostra mare és capaç de fer moltes coses alhora. Això la fa una mica diferent, la fa singular. Que bo que és ser una mica diferent. Ho hem de valorar, la nostra capacitat de ser diferents, i no per dir, ai, pobra de mi, com és que no sóc com els demés, sóc diferent, quina tristor. No, al contrari, quina sort que sóc una mica diferent. Puc aportar coses al conjunt de la gent. Ara, com si fos un missatge enviat per coloms, com un pergamí secret que explica on està el tresor, l'enrotllo ben enrotllat, amb la goma. El fermo una mica perquè no se'ns expandeixi pel camí, que té bastants quilòmetres per fer. I amb tot el cor, aquí el tens. Ei, quin dibuix més xulo, eh? Ja és meu, però no durarà gaire aquí a les meves mans. Ara us explico per què. En tot cas, ara ja tenim claríssim quina és la Pilarín de veritat, oi que sí? Però moltes, moltes gràcies a les dues. Com us deia, el dibuix no durarà molt a les meves mans, perquè pot ser vostre. I sabeu com ho heu de fer? Doncs mireu, ara quan acabi la festa, demaneu ajuda doncs, als germans grans o als pares per poder entrar a Instagram, a Solidaritat Sant Joan de Déu. I en allà doncs, feu un comentari explicant-nos què és el que més us ha agradat d'aquesta festa. Però no corre gens de pressa, perquè teniu tota la setmana per fer-ho. I d'entre tots els comentaris, sortejarem el dibuix. Xulo, eh? Doncs va, quan acabi la festa, ho feu. I ara, més música. Ara ens acompanyaran el Pot Petit, que segur, segur que els coneixeu, a que sí? Gràcies, Laia! Contents de veure't i contents d'estar avui aquí amb tots vosaltres. I ara us presentarem una cançó d'un drac, però no patiu, és un drac diferent. Ell és molt diferent. No es cruspeja la gent, no treu foc pels queixals, no vol menjar animals, buscant un lloc en el món on no li tingui por, trobarà nous amics i avui serà feliç. És el drac, rac, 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 és un drac valent, rac, rac, que ajuda la gent, rac, rac, que ell no és pas dolent. És un drac, el drac, rac, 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 és un drac valent, rac, rac, que ajuda la gent, rac, rac, ell no és pas dolent. Té una pedra en el cau, en Rac la treu de davant, ell seguirà jugant. Un ocell està trist, no pot alçar el seu vol, en Rac fa un estrany i ja vola tot sol. És el drac, Rac, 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 que és un drac valent, Rac, Rac, que ajuda la gent, Rac, Rac, ell no és pas dolent. És un drac. El drac, rac, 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 és un drac valent. Rac, rac, que ajuda la gent.
el poble rient. Ell està molt content, ningú ja li té por, tothom sap que ell és bo. És el drac, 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 és un drac valent, drac, drac, ajudant la gent, drac, drac, ell no és pas dolent. És el drac, el drac, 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 que és un drac valent, drac, drac, que ajuda la gent, drac, drac, que no és pas dolent. Visca el drac, drac! És el drac, drac. Moltes gràcies al Pot Petit i ens retrobem ben aviat, esperem, als concerts. Que sí, quines ganes, eh? Parlant de diversitat, ens heu enviat contes superdiversos. Heu parlat, per exemple, doncs de famílies molt diferents, també de persones amb capacitats molt i molt diverses. I en el fons, tots ens heu explicat doncs que millor sumar la diferència, que no pas dividir-nos i enfadar-nos, oi que sí? Perquè precisament la diversitat és una riquesa, tots som diferents i això és el que ens fa ser únics, ho teniu tots molt clar, ho hem vist claríssim en els vostres contes. I precisament per això, perquè la diversitat ens encanta, volem donar la benvinguda a dues persones amb oficis ben diversos. Mireu, per una banda, la de Parellada, que és cuinera, i per una altra banda, l'Oriol Bota, que és el director de l'obra social de Sant Joan de Déu. A veure què ens expliquen. Hola, què tal? Escolta'm, vull fer-vos una recepta diversa, superdiversa. Per què? Perquè, sabeu, a la meva filla li encanta el sushi, a vosaltres també. Ah, veus com ho sabia? Però jo he pensat, sushi japonès, una cosa ben diferent, d'acord, però hi posarem un toc de les illes, perquè hi capi de tothom. Perquè, de fet, a les fulles del Genori hi cap tot, com per exemple, aquesta truita, una truita superfina que he fet, i també hi posarem una mica de sobrassada, per tots aquells que us agrada tantíssim la sobrassada de Mallorca, i també uns cacauets. I això és tan senzill com tallar la sobrassada, esmicolar-la una mica, d'acord? La tallarem ben fina, l'esmicolarem i el que farem serà agafar, ara ho faré, tot això ho faré ara mateix, agafem l'alga nori. Mira, l'alga nori té dues parts, té una part més brillant i una part més rugosa, la part més brillant sempre va fora. I posarem la truita per fer el meu sushi integrador, que hi càpiga tothom. És una truita superfina, com us he explicat, que l'he feta amb dues clares i un rovell, només d'una cara a la paella, d'acord? Jo hi poso sobrassada, però si per exemple tu no menges embotits, perquè pot ser que no mengis porc, doncs hi pots posar altres coses, com per exemple, què et sembla posar-hi tomàquet, unes làmines de tomàquet. Pot ser que no mengis porc, pot ser que siguis vegetarià o vegà. Vegà ja de vols, però truita ja seria més complicat. D'acord? Posat la sobrassada i ara recordarem. I posarem una mica de formatge de Mahó, boníssim, boníssim ratllat, el ratllo aquí directament. Ep! Tema, la seguretat. Vigileu molt quan ratlleu. No feu vídeos quan ratlleu i mireu la càmera. Mireu sempre el ratllador, sempre. I, perquè ja sabeu que quan ratlles pots ratllar-te un dit també, eh? Això també passa. I després hi poso uns cacauets. Mira, els cacauets i, ah, sempre em passa això, sempre em falten coses. Sempre em falten coses. Ara em faltava la mà de morter. A mi m'agrada molt la mà de morter perquè uneix tot el món. Per què uneix tot el món? Perquè es fa servir arreu del món, a totes les cultures. És la mà de morter, ens integra. I a part, aquí dintre hi pots posar tots els aliments, vale? I surt tot junt. Són aliments diferents i quan surten estan tots junts. Estan tots junts i ben integrats. I ara ve el més divertit i el que t'has de concentrar més, eh? Has de fer ben bé el rotllet del sushi perquè s'assembli un sushi.
Ai, la meva filla, que es pensaria, que es pensa que tindrà un sushi amb arròs i tindrà un sushi amb truita. Truita que més sobrassada, formatge i cacauets. I ara només queda amb un ganivet. Si pot ser esmolat millor, que no ho és. Aquest, per aquesta part has de demanar ajuda als pares, val? Perquè si no et pots, si talles mal assumpte. Sempre que facis servir un ganivet, d'acord? Has de demanar ajuda als pares. Talles per fer el sushi i ara ja et consento, eh? Ara ja veuràs. Ara veuràs com queda aquest sushi de les illes i amb cacauets. Perquè la cuina ens uneix. Quina festa tan diferent i que bonica que està quedant. Jo avui us parlaré de la diversitat i aquests són els seus protagonistes. Penso que si coneixem les seves històries, sabrem molt millor què és la diversitat. I aquestes històries són les històries que passen als nostres centres i a l'obra social de Sant Joan de Déu, que és on jo treballo. Us presento la Carme. La Carme fa un any va caure i ja no pot anar al parc amb els seus nens, que és allò que li agradava tant. Va amb cadira de rodes. El Marc és un mestre que a vegades està molt trist i li costa molt sortir de casa i anar a la feina. Us presento l'Aixa, una dona de l'Àfrica que va arribar aquí fa 3 mesos i no parla la nostra llengua i li costa molt relacionar-se i no trobar feina. I sense feina, menjar, casa i amenadures costen molt. Són històries que passen. I qui més hi ha? Ah, la Berta. Us presento la Berta. La Berta és una nena que deu tenir més o menys la vostra edat i que li agradava anar a l'escola, anar al parc, a jugar, però des de fa uns mesos fins i tot abans que vingués això de la Covid i estiguéssim a casa, no pot anar-hi perquè li van diagnosticar una malaltia rara, una malaltia minoritària i li estan intentant buscar una solució i està a l'hospital. I finalment, us presento el Joan. El Joan, que està aquí al costat de la Flor, era un florista. I li encantava fer rams de flors, els feia superbonics. Però amb això de la crisi va tancar la floristeria, va perdre la feina, va perdre la casa i fins i tot algun dia ha hagut de dormir al carrer. Estem a una festa i són històries tristes. No, no, no. Són històries que ens han passat i tenen un final feliç. Un final feliç perquè hi ha una paraula màgica que les ajuda. Sabeu quina és? No. Us ajudo. És una paraula que rima amb diversitat. Universitat? No, aquesta no és. Dignitat? Clar, tots tenim dignitat. Ells, nosaltres. Capacitat? Podria ser perquè tots tenim moltes més capacitats, però no és aquesta. Ara, sí, ja l'he escoltat. És, la paraula màgica és solidaritat. I és la paraula que permet a tota aquesta gent tenir segones oportunitats i sortir-se'n. És la paraula que ens permet cuidar molt millor aquesta gent. És la paraula que aconseguim gràcies a empreses, persones, fundacions, escoles, a gent que fa coses pels altres. I què passa? Que la Carme pot anar a rehabilitació i té un cuidador. I així ja està contenta perquè d'aquí a poc, quan tornin a obrir els parcs, podrà anar amb els seus nets. Que el Marc està fent musicoteràpia, li encanta la musicoteràpia i torna a trobar l'energia i a poc a poc pensa que podrà tornar a l'escola. I l'Aixa? L'Aixa està fent classes de llengua i ara ja pot parlar amb les seves veïnes i creiem que en poc temps trobarà feina. I la Berta? Sabeu què li han dit? Que estan fent un estudi de recerca i que sembla que li podran fer un nou tractament. A veure si se'n surt i ja pot tornar a l'escola aviat, que en té moltes ganes. I en Joan? En Joan li han donat les claus d'un nou pis i té tantes ganes per tornar a fer rams de flors aviat. I és així, gràcies a la solidaritat, que estem donant noves oportunitats. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que gràcies a la diversitat i a la solidaritat, aquest conte s'ha acabat. Moltíssimes gràcies, Ada i Oriol, un petonàs, per haver-nos acompanyat en aquesta festa. Adéu.
Què, com ho porteu? Seguiu bé? Sí, no parem, eh? Ja ho heu vist. I ara toca seguir descobrint els dibuixos que ha fet la Pilarín per al conte. Ara ens tocaran els dibuixos de cicle superior i d'educació especial. A mi, personalment, m'han semblat super, super bonics. Ara els veureu. Ganes de tenir aquest llibre per poder llegir tots els vostres contes i poder gaudir de les superil·lustracions que ha fet un any més la Pilarín. Això sí, que sapigueu que totes les escoles que heu participat en aquests Premis Pilarín Vallès rebreu el llibre al setembre per correu juntament doncs, amb totes les dades per poder participar al concurs vinent. Ah, que a més, la temàtica la desvelarem d'aquí ben poquet. I això sí, els guanyadors i guanyadores, els nens i nenes guanyadors i les escoles guanyadores rebreu un exemplar per cada un tan bon punt doncs, tornin a obrir les escoles. Ep, i si voleu comprar-ne més doncs, per fer-ne un regal, ja sabeu que a la nostra pàgina web doncs, trobareu tants exemplars com vulgueu. I ara sí, hem arribat al final d'aquesta festa, però abans d'acabar, l'Editorial Mediterrània i l'Obra Social de Sant Joan de Déu volem agrair a totes les persones doncs, que han fet possible fer aquesta festa. I no només això, sinó també totes les persones que durant aquests darrers 20 dies han estat llegint tots els contes. Contes que, per cert, si us heu perdut, que sapigueu que els trobareu també a la nostra pàgina web, tots recollits. I per acabar, una mica de música i una música que us encantarà, perquè ja sabeu que menjar la mateixa fruita cada dia és un rotllo, però si variem una mica, si fem, per exemple, un kiwi, una poma, una mandarina, una mica variat, això mola més, no? Perquè per acabar tenim amb nosaltres les Macedònia. Moltes gràcies per ser aquí, Macedònia, i a tots vosaltres. Fins l'any que ve. Hola, sóc la Pinya i vull dir-vos que estem molt contentes de ser avui aquí celebrant aquesta festa. Ei, hola, sóc la Carlota, la mandarina. Quins dies més estranys aquests, tothom tancat a casa. Sort d'activitats com aquestes que ens donen tanta energia. Hola, jo sóc la Llimona i us vull dir que heu estat molt valents i valentes tot aquest temps i que heu donat grans lliçons als més grans. Hola, jo sóc el Kiwi. Bé, i ara que hem après paraules com coronavirus i confinament, volem acabar la festa dels Premis Pilarín compartint amb vosaltres una cançó que hem recuperat i hem tornat a gravar aquests dies des de casa. Perquè sí, volem guanyar. Segur que entre totes i tots ens en sortim. Guanyem el virus i ens retrobem ben aviat als carrers, festes i concerts. Per cert, sóc la Maduixa. Som-hi! M'agradaria que aquesta nit fos especial. M'agradaria sortir d'aquí amb el cap ben alt. M'agradaria
animem.